L'àrea de formació es troba a punt d'engegar el nou curs 2021-2022, amb una ja consolidada oferta d'activitats multidisciplinàries dirigides a tots els públics i amb l'objectiu de seguir nodrint la seva graella amb noves propostes. Els cursos d'idiomes ubicats a l'Hort d'Iglesias arrenquen aquest 13 de setembre i la resta d'activitats, centralitzades al Centre Formatiu Gil Cristià, ho faran una setmana després. Per la seva banda, les inscripcions per a cadascun dels cursos seguiran obertes durant tot el mes de setembre. Les classes comencen, aquí a l'Hort d'Iglesias comencen el dia 13 de setembre i allà al Gil Cristià comencen el 20 de setembre. Deixem una setmaneta així de marge, de començament d'escoles i activitats i comencem el dia 20. Les inscripcions les tindrem obertes tot el setembre, per si la gent s'anima i es vol apuntar o ho vol provar. Dansa, ceràmica, sardanes, gralla i dibuix són alguns dels cursos que s'impartiran al Gil Cristià i alguns d'ells arriben amb novetats. És el cas del curs de ceràmica, que afegeix una nova sessió setmanal donada la gran demanda d'inscrits. Ara bé, la més destacada fa referència a un dels projectes punters de la regidoria, la formació en dansa Gotes d'Art, que incorporarà un curs de danses africanes. Es tracta d'una activitat orientada al públic adult que tindrà lloc els dimarts, dimecres i dijous a la tarda i anirà a càrrec d'una formadora especialitzada que acostarà els ritmes tradicionals de l'Àfrica subsahariana i les derivacions del gènere afro. Amb aquesta iniciativa, la regidoria segueix apostant per Gotes d'Art i alhora dona visibilitat a la riquesa de danses d'arreu del món. La voluntat de l'àrea de formació, no? Que és que aquest any tenim una novetat, és una mica apropar el que és les danses del món. No? I aquest any comencem, no? Amb un petit tastet, no? Que serà l'activitat d'Afrodance, no? Que és música i dansa africana. Aquesta activitat l'oferim per adults, de moment. La gent es pot informar ja al Gil Cristià, ho pot vindre a preguntar, ho pot vindre a provar, ni que sigui la primera setmana o un parell de sessions, i si els agrada doncs ja fem la inscripció, però animo a la gent que provi aquesta nova modalitat, no? I que ens servirà una mica tot, no? Per conèixer totes les danses que ens rodegen i que tenim al nostre món. No? Serà el segon curs marcat per la pandèmia, tot i que les restriccions seran molt més flexibles que l'any passat, donada la bona situació sanitària actual. En aquest sentit, es mantindran mesures com l'obligatorietat de dur mascareta en tot moment, la ventilació o les distàncies entre l'alumnat, mentre que altres, com la presa de temperatura o la delimitació dels circuits d'entrada i sortida, ja no s'aplicaran.